President, en este cas des de Compromís volem preguntar-li, volem parlar sobre les mesures que està impulsant el Consell per garantir el dret a l'accés a una vivenda digna, però sobretot les mesures que està impulsant el Consell per a evitar que els veïns i veïnes siguin expulsats de determinats nuclis urbans valencians, perquè això està passant. Tots sabem el drama que suposa per a una persona o una família haver d'abandonar el seu hogar, i no només parlem de les que han vist com els bancs es privaven del seu sostre per no poder fer front a les seves hipoteques. Cada dia hi ha gent que ha d'abandonar la seva vivenda perquè no poden fer front al lloguer. Uns lloguers que pugen per damunt de salaris, que pugen per damunt de les pensions, sobretot en les zones amb més pressió pel turisme. Per als propietaris, evidentment, és molt més rendible llogar el seu pis en qualitat de lloguer turístic perquè troben més diners en una època de boom, però això té unes conseqüències. Primer i evident, per a les persones que han de deixar el seu pis o la seva casa. Efectes en la seva vida, en el seu dia a dia, sobre la proximitat a la seva feina, sobre el seu benestar material, sobre la seva autoestima i també la seva salut. Però també afecta els barris, perquè un barri que perd les persones que viuen en ell deixa de ser un barri i passa a ser un parc temàtic sense ànima ni vida. I això, senyor president, no ens ho podem permetre, no ho podem permetre. En algunes grans ciutats, com Madrid i Barcelona, han nascut sindicats de llogaters precisament per a fer front a aquest repte de manera cívica, a aquest repte que afecta milers de persones. Però a banda d'aquesta resposta cívica, cal una resposta institucional. I clar, així el problema és que aquest Consell va començar el seu mandat i es va trobar, en matèria de vivenda, el que es va trobar, tot un caos, un desastre confirmat per la Sindicatura de Greuges, per la Sindicatura de Comptes, pels tribunals, per la intervenció i pels milers d'afectats i afectades. La gestió de l'última Consell d'Habitatge, i no vull mirar a ningú, és la seva millor carta de presentació. Per exemple, en les ajudes a l'habitatge. La veritat és que vaig aprendre molt la legislatura passada quan fiscalitzava la tasca de la consellera d'Habitatge. El govern del Botànic es va trobar prop de 280 milions d'euros en deutes d'ajudes d'habitatge, ajudes que es concedien sense assignació pressupostària, inclús moltes vegades no estaven ni concedides. Se'ls enviava un paper dient los que complien els requisits, però res més. I això eren les famoses ajudes 501. I més de 50.000 famílies afectades, estafades per una gestió nefasta i deplorable per part del Consell anterior, però com en tantes altres coses, aquestes mangarrufes i aquesta gestió nefasta han de ser compensades per aquest Consell del Botànic. Per això aquest Consell està pagant les ajudes a l'habitatge i, si no m'equivoque, per davant inclús del calendari pactat amb les pròpies persones afectades. Per això aquest Consell ha reconegut les 501. Ha mirat els ulls de la ciutadania i ens ha dit que està molt mal el que va fer l'administració anterior enviant-vos un paperet que no tenia cap valor legal. Però assumim que ho hem de pagar i es pagarà perquè ens importen les persones. Però més exemples. Les ajudes a lloguer, per exemple. L'anterior govern va traure unes ordres de subvencions d'ajudes a lloguer, però que limitaven aquestes ajudes a pisos que valgueren com a màxim 382 euros a València, 356 a Alacant i Castelló i entre 290 i 330 a la resta de ciutats valencianes. Això volia dir que aquestes ajudes no arribaven a ningú perquè, evidentment, no n'hi ha pisos en aquests valors avui en dia a les nostres ciutats. Quan li van preguntar a l'anterior consellera sobre aquesta qüestió, la seva resposta va ser: a mi també m'agradaria tenir un àtico en la castellana o un àtico en la calle Colón, però resulta que no me lo puedo pagar. Evidentment, les persones que volien optar a aquestes ajudes de lloguer no buscaven un àtico en la calle Colón, ni volien que se'ns insultaran a la seva cara a missa falta de sensibilitat. Senyor president, és important saber d'on partíem i posar en valor tot el que ha fet este Consell en aquests dos anys de gestió. S'ha fet molt, per exemple, per impulsar la llei de funció social de la vivenda, però podem fer encara més. S'ha de buscar la manera de fer que el turisme signifique també millorar la qualitat de vida dels valencians i les valencianes, que a través del turisme puguem finançar un parc de lloguer públic a través, per exemple, d'una tasca turística adaptada a cada municipi. Calen polítiques valentes. Mentre el govern central desprotegeix els llogaters i recorre les nostres lleis, nosaltres continuem demostrant que som un govern que es preocupa per les persones. Moltes gràcies.